Les malalties que estudiem són els defectes dels neurotransmissors. Aquestes són les malalties rares d'origen genètic que afecten sobretot als nens i que bàsicament el que succeeix és que hi ha una manca de producció o d'utilització dels neurotransmissors en el cervell. Quan un nen té alguna d'aquestes malalties, la simptomatologia és variada en funció de quin sigui el neurotransmissor o la família de neurotransmissors que s'afecti. Per exemple, en el cas de la dopamina, quan hi ha una manca, un dèficit de dopamina en el cervell, poden aparèixer símptomes tan greus com el Parkinson o parkinsonisme de la infància. Això ja pot estar present en els primers mesos o primers anys de vida, i el nen el que manifesta és una manca de mobilitat, són nens que estan com paralitzats, a la vegada que estan rígids i tenen moviments anormals, tremolor, moviments anormals dels ulls, i en realitat quan això passa no només hi ha aquesta simptomatologia de la motricitat, sinó que tot el desenvolupament s'atura. El principal problema que ens trobem amb aquestes malalties és que si bé algunes poden anar bé, fins i tot molt bé, amb un tractament en concret, per exemple suplementant aquesta dopamina, hi ha altres malalts amb la mateixa malaltia o bé amb diferents tipus de malalties en les quals no tenim cap tractament o els tractaments que tenim són molt poc eficaços. Llavors els nens queden amb un retard en el seu desenvolupament, amb una incapacitat per aprendre, per desenvolupar-se normalment, fins i tot per caminar, per parlar, per tenir una vida autònoma i normal com ens agradaria. Nosaltres el que hem pogut avançar durant aquest últim any ha sigut en la consolidació d'una xarxa mundial per l'estudi dels defectes dels neurotransmissors, on hi ha més de 20 països implicats en tot el món. Això és molt important en malalties rares perquè necessitem l'esforç de tothom per comprendre molt bé com es presenten aquestes malalties, com evolucionen al llarg del temps. Nosaltres hem sigut fundadors d'aquesta xarxa, juntament amb investigadors d'Anglaterra i d'Alemanya. Aquesta és una de les coses que hem avançat molt en aquest últim any i que estem molt contents d'això. Una segona cosa és en trobar noves causes, nous gens responsables d'aquests dèficits de neurotransmissors. Hi ha nens que tenen un defecte de dopamina o d'altres neurotransmissors i no sabem per què. Hem aconseguit trobar un nou gen responsable d'un parkinsonisme que en aquest cas no tenia tractament, no responia al tractament que habitualment es dona. I en tercer lloc, i el que considerem com la nostra futura línia de treball, és trobar fàrmacs o altres aproximacions de tractament per millorar i fins i tot curar aquells pacients en els quals no tenim cap opció terapèutica. Per això el que hem desenvolupat és una línia cel·lular, una línia que en realitat són neurones derivades a partir de cèl·lules de la pell dels pacients que es transformen en cèl·lules mare, pluripotencials i després s'indueixen cap a cèl·lules neuronals, i aquí provarem diferents fàrmacs i altres aproximacions de tractament. Bé, el Nil té una malaltia neurodegenerativa, es tracta d'un parkinsonisme infantil, ell té un dèficit dels neurotransmissors, en aquest cas són la dopamina i la serotonina. Arrel del tractament a Sant Joan de Déu, amb un ingrés previ d'uns dies amb estància a l'hospital, van fer una punció lumbar amb l'extracció del líquid encefalorraquidi. Els doctors investigadors van esbrinar que hi havia aquest dèficit. Arrel d'això, ella va sortir des de l'Hospital Sant Joan de Déu amb un tractament previ, que després s'ha anat incrementant i s'ha anat regulant fins al dia d'avui. Avui podem dir que el nostre fill, el Nil, és un nen completament normal. Ell pot fer una vida com qualsevol altre nen. Al futur pròxim volem continuar en aquestes línies prèvies que ja s'estan consolidant, sobretot de conèixer molt bé aquestes malalties a nivell mundial, però estem molt preocupats per desenvolupar tractaments. És el que més ens mou, saber que hi ha nens que tenen poques possibilitats d'avançar amb el que tenim ara i bàsicament és això. Ens centrarem molt en aquests models cel·lulars, però a més intentarem trobar altres opcions de tractaments investigant, per exemple, diferents metabòlits a líquid cefalorraquidi, no només la dopamina, la serotonina, sinó altres metabòlits que poden influir també en que no vagin bé aquests nens amb els tractaments, i fent estudis de
connectivitat cerebral, de mapes cerebrals, de com el cervell està organitzat, com les diferents àrees del cervell funcionen i es connecten entre si quan hi ha aquests defectes, perquè això és una primera aproximació per fer també tractaments dirigits d'estimulació cerebral i altres tractaments avançats. Bàsicament la reflexió és prèvia, vam decidir, vam pensar, anàvem coent que havíem de trobar alguna raó per portar fora de la ràdio la idea del tot som-u. I en aquest sentit vam trobar l'aposta solidària, aquesta col·laboració amb l'hospital, perquè és una marca reconeguda, perquè tothom al país sap que fa molts anys que treballeu i treballeu bé i, per tant, a l'hora de sortir fora de la ràdio i explicar als oients que volíem fer una acció d'aquest tipus, doncs encaixàveu perfectament, perquè el millor que podem fer és comunicar de la manera més senzilla la idea aquesta d'un torró solidari. Amb qui? Amb Sant Joan de Déu. És una equació que funciona molt bé, de fet va funcionar molt bé, i funciona molt bé perquè estàs explicant una cosa que és molt fàcil d'entendre. Doncs vam escollir Sant Joan de Déu parlant amb la ràdio de què fer amb els diners que agaféssim amb el torró que fèiem amb RAC1, no? I va ser molt clar, no? Tots dos vam pensar en Sant Joan de Déu, no? Sant Joan de Déu és una marca que a la gent li dona molta confiança, a nosaltres ens donava molta confiança que aquells diners que nosaltres anàvem a recaptar de tots els nostres clients estarien amb bon recaudo amb vosaltres i que vosaltres faríeu el millor amb aquests diners, no? I quan, a més, es va destinar a malalties minoritàries, que és on els laboratoris menys inverteixen en medicina perquè tenen menys consumidors o menys pacients que puguin consumir els seus medicaments, encara vam estar més contents que això poguessin anar per aprofitar tots els nostres diners amb les malalties minoritàries.